que ens queda, no? Sembla que el Nadal s'hagi fet més valencià que mai, sempre ho ha sigut, perquè hem parlat així, es fan els joguets, fem els torrons, traiem el raïm de taula del que parlàvem l'altre dia del Vinalopó també, però no s'acaben així només les degustacions pròpies del Nadal. Encara queda una cosa molt important, el tortell de Reis. I la nostra companya Maria José Pastor estava en un fantàstic obrador. M'imagino ja que preparant-ne alguns. Sempre cal anar per davant de les tronaes, encara que sembli un poc pronte, però no ho és pronte. Cal anar per davant de les tronaes perquè enguany s'asseguren que és un any en què n'hi haurà una gran demanda de tortells. I és que, arran de la crisi, moltes famílies han retallat despeses, no aprofiten el pont, no se paren fora de casa, però les famílies mai renunciaran a estar juntetes la nit del 5 de Reis a compartir un bon tortell de Reis. Per això, així, la pastisseria de Raúl Asencio, una de les més antigues d'Espanya, inauguren l'any comprant tortells i els seus clients emportant-se'ls a casa. Després estarem a l'obrador i veurem com elaboren estos dolços artesans. Moltes gràcies, Maria Jo. Hi ha una dita que